gent se perd. Una de les preguntes és què us sembla que se penalitzi el client i què us sembla que se penalitzi la prostituta, perquè prohibir és la mala és la prostituta. I els que som abolicionistes aboguem perquè se denunciï i se publiqui la cara dels que van de prostitutes, dels consumidors, perquè clar, els consumidors també s'amaguen darrere de la discreció, s'amaguen de que ningú s'entera, de que ningú sap. És més, en alguns prostíbuls, ara no ho sé, però abans en alguns prostíbuls estava fet de manera que si pagaven en targeta no apareguera en el rebut. És a dir, ahir hi ha tot un encobrinatge, no sé com es diu, està tot encobrit per a encobrir a la persona que va. Aleshores ells se senten per protegir al client. Si el client queda desprotegit, aleshores ja haurem guanyat. A Catalunya ja fa molt de temps que se fa, a Catalunya fa més de 10 anys. A València ara estan intentant, aquí a la comunitat, però això és una de les coses que jo... És que no ho té clar, perquè és que els periodistes... Mira, el que ha passat en el del sí és sí. Si qui ha fet la llei haver revisat les penes no s'haveren equivocat, no haveren posat la pota d'aquesta manera, només tenien que haver revisat totes les penes i haver comprovat els anys de càrcel que tenien els 3 tipus d'agressió i comparar el d'ara. L'error tan garrafal que han fet és perquè ningú dels que ha votat la llei i ningú dels que l'ha feta, i ahir n'hi ha polítics i assessors, no s'havien revisat la llei antiga. I ha sigut una metedura de pata vergonyosa que dius, però que no s'ho mira la llei, és a dir, tu no saps de lo que... Això és igual, els periodistes, jo crec que ara hi ha molta mancança, hi ha molta informació revuelta i molta mancança de continguts reals, de coneixements de continguts reals. I aquest periodista, per el que dius tu, que s'ha perdut. Clar, i això confon molt a les persones que després escolten els discursos i diuen no, perquè hay que prohibir, no. Hay que abolir. Clar, i aleshores ahir hi ha el que tu dius, hi ha una confusió i pot portar a la confusió perquè en una... La prostitució no és algo que naix de manera espontània. En els països del Cono Sur, en la part de l'est d'Europa de l'est més empobrida, en les economies en Àfrica, en Àsia, en Latinoamèrica, els grans empresaris que ells van veure com la globalització es quedaven fora, com es veien que els seus països, per les polítiques, per la idiosincràsia del país, que ells com a empresaris anaven quedant-se fora de la globalització del capitalisme, vam buscar la manera de mantenir. I aquests són els que començaren les màfies de la trata. Aquests són aquests que crearen els canals per on viatgen les persones, perquè, clar, la matèria prima és gratuïta i camina. I la pots moure sense càrrega. No necessites un tràiler, no necessites contractar res. La mà d'obra camina soles. En els puticlubs les dones no estan més de 3 mesos perquè el client vol varietat. Cada vegada que hi ha un esdeveniment, jo que sé, a l'estat espanyol, que diré jo, unes olimpiades o el campionat mundial de futbol, ahir van les màfies a les prostitutes, perquè saben que ahir hi ha una congregació gran d'homes, una congregació important, i ahir n'hi haurà serveis. Aleshores, són els empresaris que ells no se diuen proxenetes, se diuen empresaris, els que han creat tota aquesta... De la noche. I dins d'això entra tot. És més, diu que els banqueros, quan donen crèdits en Àsia, en Àfrica, en Sud-amèrica, exigeixen que l'empresari monte algo d'espectacle o algo d'ocio. I ells saben el que estan dient. Per què? Els banqueros no recolzen res, el que volen és recuperar els diners. I això és una manera ràpida i fàcil de recuperar els diners de seguida. I per tant, els exigeixen que el negoci que van a muntar siga de l'espectacle, siga d'oci, que estem parlant de prostitució. Aleshores, no naix de manera espontània, sinó que darrere n'hi ha tot un entramat, per això jo hem dit, el títol del llibre és Patriarcat, Capitalisme i Prostitució, perquè va tot unit.
Les dones no són prostitutes perquè són pobres, no és només perquè sigues pobre, hi ha moltes coses darrere, perquè la societat que ho permet, és perquè és fàcil, tu eixes al carrer, te fiques en un cantó i segur que algú passa, perquè jo sempre dic, si una dona se tira 3 dies passant fred i no para ningú, al quart dia no tornarà a casa, al quart dia no tornarà a sortir, perquè sap que no pararà ningú, però quan saben que sí, que sempre n'hi haurà clients, i després clients, això ho he vist jo en reportatges en la tele, prostitutes n'hi ha de tot tipus, inclús amb diversitat, n'hi ha disfuncionals, perquè n'hi ha clients de tot tipus i n'hi ha clients que volen coses que tu dius, és impensable que a algú li agrada això, és impensable, però existeixen tot tipus de gust, que per gust de los colores, no? Pues és tan gran la demanda que l'oferta és, i després tornant a lo de la pornografia, tampoc la pornografia contribueix